Causa, que és la causa de Catalunya i també, sobretot, la causa de la democràcia. La història ens demostra que tot és possible si la gent ho vol. No hem de tenir por de res, perquè el poble de Catalunya és sobirà. I si anem tots a votar, ningú ens ho podrà privar.